Molt bona nit a tothom. D'aquí uns minuts entrarem de ple al 2020. Bona nit, Maria. Bona nit, Tomàs. Què tal? Molt bona nit. Que aprofitem, mira, va. Tomàs, guarda una mica d'entusiasme per més endavant. Guarda les energies per després, que acabem de començar. No me'n puc estar perquè jo sóc l'home del temps i m'encanta la pluja, per tant, l'últim dia de l'any, mira, pluja de confeti. Però només pluja de confeti, sisplau. I ja que tenim aquí, aprofito. Quin temps ens farà aquesta nit? Home, aquesta nit, fred, Atenció si sortiu ara, perquè les temperatures són baixes, aquí estem a 10 graus, cal abrigar-se i alerta amb la boira. Nosaltres, ja ho saben, normalment fem el Telenotícies des del plató, però en dies com aquest val molt la pena sortir. És tot un honor, és un privilegi per tots tres poder compartir amb tots vosaltres el Cap d'Any de TV3. I tant que ho és, que és important, perquè compartir amb tots vosaltres i amb milers i milers de persones que s'apleguen aquí a l'Avinguda Maria Cristina. Guaiteu, quina gentada, quantíssima gent que s'aplega per veure aquest final d'any del 2019 al 2020. I abans de començar, Tomàs, com a expert que és en les nits de Cap d'Any, no sé si tens cap consell que donar-nos Antoni i a mi, que en això som una mica Pobre nous. de mi, pobre de mi. Un rellotge, potser sí que alguna cosa ens aniria bé, seria tenir un rellotge per anar controlant el temps, perquè no sé si em porteu alguna sobre vosaltres. No, la veritat és que no. Els companys de realització em posaran un ara aquí, que el tenen preparat. Aquí el teniu, per tant ja sabem quants minuts falten perquè canviï l'hora. I atenció, hem de tenir nosaltres un ull a la càmera i un ull aquí, una miqueta posats d'aquesta manera, a veure si ho veiem tot. Bé, ho intentarem fer, no sé si ens en sortirem. De tota manera, Tomàs, no vull treure l'ull del teu vestit, realment sensacional. Us heu quedat a quadres, us heu quedat vosaltres, Sí, no, tu també, Maria, estàs super elegant, més elegant no podries És estar, que havia d'estar a l'alçada d'aquests dos gentlemen de Catalunya, no m'ho digueu. I a peu de carrer tothom està esperant amb delit que comenci l'espectacle d'avui. Es tracta d'una proposta del grup F, que és un col·lectiu artístic francès especialitzat precisament en esdeveniments de gran format a l'aire lliure. Van ser els mestres de cerimònia de l'any passat, del Cap d'Any de l'any passat, i aquest any han volgut repetir. El seu espectacle estarà dividit en dues parts. La primera l'han batejat amb el nom de Volta al món, l'any crema. I en què consisteix? Doncs serà una sinfonia espectacular de foc, acròbates, pirotècnia, també efectes audiovisuals, mentre es projecten imatges de tot el món al cilindre que hi ha al davant de les columnes de Puig i Cadafalch, just aquí al darrere nostre. L'espai que arriba fins al Palau Nacional s'il·luminarà amb foc i amb pirotècnia. I a més, enmig d'aquesta coreografia de flames, d'espurnes, veurem una performance de 5 actors en suspensió que pujaran fins a l'alçada de més de 50 metres. A mi només de pensar-hi ja m'està agafant una mica de vertigen. A mi també m'agafa una mica de vertigen, perquè he vist l'assaig i realment l'espectacle portarà banda sonora del compositor nord-americà Scott Gibbons. És una música una mica peculiar, diguem que és una música atmosfèrica. Que m'ha tret a mi, doncs, tu saps qui és Scott Gibbons, tu? No. Aquest compositor és conegut per la seva obra dins del gènere de la música electroacústica. És una espècie de barreja amb música electrònica i també amb sons acústics. Caram. Home, sabia que tocaves la guitarra, Què et sembla, també que tu toques la bateria, no que éreu tan... Farem un grup, Sí, exacte, fem un duet. Sou un sec de sorpreses, això sí, En qualsevol cas, tot seguit, farem les campanades i després assistirem a una segona part d'aquest espectacle amb un espectacle pirotècnic que porta per títol Homenatge a la vida. I la veritat és que si volen cremar el 2019 serà per pólvora, perquè n'hi ha més que en un Barça-Madrid. Cremarà el 2019, d'això no en tenim cap dubte, que ha estat un any molt intens, ha estat un any també molt mogut informativament parlat. Hem viscut eleccions generals repetides, també altres eleccions. Hem presenciat moltes reivindicacions polítiques a Catalunya, socials, a casa nostra, però també arreu del món. Sí, precisament també en l'àmbit esportiu. El que em toca a mi també hem assistit a un altre tipus de reivindicació, la de l'esport femení. En futbol, per exemple, s'han batut rècords d'audiències, d'assistències als estadis, i un clar exemple ha estat el Mundial de França. Deixarem enrere doncs, un any amb el focus mediàtic posat en l'esport femení, desitjant, òbviament, que el 2020 continuï, però també que continuï fins a convertir-se en un fet habitual. I ara que ja estan avisant aquí perquè comença l'espectacle, jo, com que tothom es compra cap a casa, també em permetreu que destaqui en el 2019 les gotes fredes destructives que vam patir a l'octubre, un petó ben fort a tota la gent de la conca del Francolí, a la resta d'afectats, i d'un fet molt negatiu anem un de positiu, el compromís dels més joves per combatre el canvi climàtic. Ho hem vist també a Madrid al desembre, que podria haver anat millor la cimera del clima, però la Greta Thunberg i els nois i noies del món estan tirant endavant en aquest any 2020, que serà l'any internacional de la salut de les plantes.
Per sort, l'ecologia sembla que també ens ajuda i tu, de verd, també estàs seguint aquest Green Deal. Molt a favor de les plantes, sempre. Anem molt verds avui. També continua el camí ja cap a les 12 campanades. De ben segur que molta gent està comptant els grams de raïm com a bojos. Jo tinc amics que els compten els recomptes com si ens haguessin de posar al banc. Jo els hi trec totes les pallofes. Jo també. Jo ho preparo sempre tot molt, perquè si no, no. Nosaltres com ho farem, això de menjar el raïm? Home, menjar el raïm jo, francament, no temptaria la sort i el menjaria després, si cal. I parlant de campanades, segur que des de casa s'estan preguntant com seran aquestes campanades. Jo no sé si us ho pregunten ells, però aquí no tenim cap campanar ni tenim res, no sé com ens ho farem. Tomàs, ets un tradicional, aquí no va de campanars la cosa. Des de fa anys, les campanades de Barcelona són conceptuals. Després en parlarem. Escoltem ara i veiem aquest espectacle abans que arribin les 12 de la nit. Recordem que el grup F ens planteja un recorregut a través del món gairebé a la velocitat de la llum, saltant de continent en continent. Algunes de les regions que ens presenten hores d'ara ja són el 2020. Ara a nosaltres ens queda una miqueta, uns 10 minutets per ser-hi. Com podeu veure, hi ha un cilindre, aquest cilindre que es veu, de 15 metres d'alçada, just aquí al darrere nostre. Allà s'hi projecten aquestes imatges de fent que han succeït a diversos llocs del món durant aquest any 2019. Han travessat ja Oceania, han travessat el nord-est d'Àsia i també l'Índia. Són 12 minuts de viatge per visitar 12 regions del món. Un viatge que també ens ha de portar pel sud-est d'Àsia, després saltarem a l'oest d'Europa, l'Àfrica subsahariana, l'Orient Mitjà, l'Àfrica del Nord i l'Europa de l'Est. I aquest recorregut, Toni, acabarà amb imatges del continent americà, l'últim que entrarà en aquest nou 2020. Mentrestant, com hem anat veient, han aparegut 5 acròbates amb vestits de llum desafiant les lleis de la gravetat. 2 dels actors avancen cap per avall amb 2 tirolines.
Segueix aquest espectacle electritzant que ens està portant a tots els racons del món, però també van passant els minuts. Tomàs, tu que ets l'home del temps, saps de què és temps ara? No, és temps potser de saber quins són els últims anuncis d'aquest any, que ja ens estem acostant. L'has encertada, marxem a publicitat, però tornem d'aquí uns segons. No us allunyeu gaire perquè les campanades ja són a tocar. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfins. Si compres el teu vi a grauonline.com, t'enviem el vi i potser també el Sergio Dalma. Grau Online. En Omen volem tornar a la Terra tot el que ella ens ha donat. Per això, a Omen Air donarem el 100% dels beneficis per finançar accions a favor del medi ambient. Sí, ho has sentit bé, el 100% dels nostres beneficis, perquè al cap i a la fi tots volem cuidar el que és nostre. Un dia ens vam adonar que hi ha coses més importants que treballar amb els millors ingredients. Més importants que fer servir la mateixa tècnica durant segles. O que aconseguir un sabor únic innovant amb l'Albert Adrià. Un dia ens vam adonar que estar junts per compartir el Nadal és el que importa de debò. Des de 1775, Torrons Vicenç, el torró, torró. Doncs ja tornem a tenir un peu pràcticament al 2020. Ja falten, 2 minuts 45 segons pràcticament perquè canviem. El grup F continua amb el seu impressionant espectacle Volta al món l'any crema. Ja em sembla que jo mai havia passat tants nervis una nit de cap d'any com ara mateix, però tranquils, que són nervis d'aquells bons, d'aquell de papallones a l'estómac. Els que deuen estar molt nerviosos són els que seran pares i mares en aquesta nit tan especial. Són els primers nadons de l'any. Sobretot, molt bona sort per tots ells. Nadons que naixeran en un any també força especial, perquè el 2020 és un any de traspàs, és a dir, que té un dia més. Els de casa, aprofiteu per enllestir amb el que estigueu fent. És l'hora d'aquell últim WhatsApp de l'any, envieu-lo ja. Atents a la pantalla perquè les campanades ja són molt a prop. Sí, qui ens havia de dir que fa un any com serien les nostres campanades, com serien les campanades d'aquest any? On éreu fa un any? Jo era a casa, amb els amics, amb la família, els meus fills, un petó per tots ells, Sí, per la jo família també dels amb el meu marit i el meu fill petons per ell. I tu, Tomàs? Nosaltres ens preparem allà a casa i cremem els desitjos. Cremeu els desitjos. Sí, senyor. Això està Però molt a mi bé. em sembla que ara mateix és un bon moment per repassar com anirà tot plegat. Sí. Atenció, els quarts apareixeran primer en forma de cercle partit en 4 parts i quan avancin els quarts el cercle s'anirà omplint. I després vindran les campanades que marcarem amb el compte, evidentment, de l'1 al 12, que sortirà tot just aquí sota de les seves pantalles. És fàcil, Perquè a més es fan molt lentament i jo crec que tothom Hi ha tenim temps dret, per tot. tenim temps a menjar cada un dels grans reis. Home, en aquests moments que hi ha milers de persones que són aquí a l'Avinguda Reina Maria Cristina, és el moment de que comencem a deixar el 2019 per entrar ben aviat a aquests meravellosos anys 20. Ens queden exactament un minut perquè comencin les campanades. Aquest espectacle de llum, de color i de foc que seguirà després de les 12 de la nit i que nosaltres ja estem acompanyant amb aquesta música electritzant, amb aquestes imatges de foc. Estem arribant ja al moment culminant de la nit. Un moment que estem vivint aquí a Barcelona, però que també es viu arreu de Catalunya, als diversos pobles, a través de TV3 o aquelles persones que van als campanars de les esglésies, com al Tomàs li agrada de manera tradicional, i van a menjar-se el raïm allà. Però espero que tothom, perquè falten menys de 30 segons per les campanades. Per tant, que tothom tingui preparats ja els grans de raïm, la copa de cava i preparats perquè queden 15 segons. Atenció, perquè començarem amb els quarts. Primer quart, segon quart, tercer quart i últim quart. Vinga, Atenció! preparats. Ara sí. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis,
Feliç 2020! Bon any a tothom! Feliç 2020! Molt bé, molt bé. Que tingueu un any que sigui molt esperançador per tothom. Fem-nos petons, home. Vinga, petons, tots, li fem un petó a la Maria, tots dos. Va. Per un 2020 ple de sorpreses! Ara sí. Vinga, fem petó, la veritat. I atenció, que arriben els primers anuncis de l'any. 3 anuncis i tornem de seguida. Moltes felicitats. Xin. Un dia ens vam adonar que hi ha coses més importants que treballar amb els millors ingredients. Més importants que fer servir la mateixa tècnica durant segles. O que aconseguir un sabor únic innovant amb l'Albert Adrià. Un dia ens vam adonar que estar junts per compartir el Nadal és el que importa de debò. Des de 1775, Torrons Vicenç, el torró. Gaudeix del que t'agrada. Somat s'ocuparà de la brutícia incrustada. Nou Somat Gel amb Deep Clean Technology. El gel de ràpida dissolució elimina amb eficàcia inclús la brutícia incrustada per una netedat profunda. Somat Oro, el nostre gel número 1 contra la brutícia incrustada. Fer camí decidits i no aturar-se mai. Avançar amb pas ferm per anar més enllà. Tan amunt com sigui possible. Caminar sempre, salvant esculls, superant reptes, per arribar a dalt de tot. Avançar plegats ens va convertir en la teva. I ara caminarem junts per ser sempre teva. Aquest Nadal, TV3 va amb tu. Tornem a ser aquí. Ara és el moment dels desitjos, dels nostres desitjos més personals per aquest 2020. A l'any nou desitjo especialment que hi hagi justícia, llibertat i amor i que hi hagi reconciliació a Catalunya i arreu del món. Jo desitjo un 2020 de Champions, amb espectacle, amb emoció i amb molt de treball en equip i molt d'amor també. Jo desitjo aquesta pau i aquest amor que ens hem de tenir, però si em permeten, com que soc l'home del temps, molta meteo, que passi moltes coses amb meteorologia. A veure si és veritat. Ara sí, en nom de tots tres, de tot TV3, gràcies a tots el nostre equip que està treballant aquí, però sobretot us volem agrair a vosaltres que un any més ens hàgiu escollit com a primera opció a l'hora d'informar-vos i d'entretenir-vos. Hem aconseguit allò que ningú abans havia fet, ser líders durant 10 anys consecutius a Catalunya. Moltes gràcies. Ja tenim l'espectacle pirotècnic en marxa, com dèiem abans, és un cant a la vida, perquè no hi ha res millor que poder gaudir any rere any dels qui més estimem. Per tant, anem a veure aquest espectacle.
año nuevo. Happy New Year. Que el 2020 sigui un molt bon any per totes i tots. Amb aquest magnífic espectacle pirotècnic posem ja punt i final a les campanades de TV3. Ha estat un plaer compartir amb tots vosaltres aquest moment tan màgic i tan únic. No patiu, que sou molt joves i segur que en torneu a fer moltes més edicions de Caps d'Anys en el futur. Sí, ja ho saps que em portes unes quantes, Oh, i tant que sí, ja veuràs com sí. Seran millors els vostres, ja veuràs. Si ho diu en Tomàs, li farem cas, Li farem cas, si ho diu en Tomàs, només faltaria. Ara només ens queda ja acomiadar-nos. D'això, i convidar-vos a tots a aquest especial que ve tot seguit, que es diu Play el 2020, un programa farcits d'èxits musicals pels qui vulguin continuar amb la festa. Ara sí, companys. Sí, ens toca Ara sí, acomiadar-nos, ara és l'hora. Bon any, ens veiem ben aviat. Adéu. Let's go! What's that? You say, make that body motion. You look so downtown. Gotta go hip swing in motion. Gotta give